28 establiments de restauració participen a la nova campanya Tasts d'Hort de Guinardó. A partir d'ara, tots els dimecres de l'any, entre les 7 i les 10 de la nit, els bars i restaurants adherits oferiran una oferta especial de tapa i beguda per 1,95 euros. Els restauradors han elaborat tapes de tot tipus, buscant sempre un punt d'originalitat. Hem muntat un tall de carn, un secret ibèric, que el fem a la planxa, i després afegim una mica de formatge brí, ceba confitada i una mostassa antiga per donar un contrast de sabors. La tapa inicial és una tapa de formatge d'ovella embolicat amb cecina de poltre. Un tataki de ternera, es una base, es un pan italiano, muy crujientito, muy finito, va con un poquito de rúcula, el tataki encima y luego una vinagreta mediterránea. S'han creat 5 rutes de tapes per diferents zones del districte que es poden consultar en una guia. Els barris implicats per ara són Horta, la Font d'en Fargues, el Guinardó, Can Baró i la Teixonera. El primer dia de la campanya, els clients s'han mostrat entusiasmats per la iniciativa. Em sembla una cosa força interessant per donar una mica a conèixer aquest tipus d'establiment en barris pocs coneguts de Barcelona. Una gent molt diferent, unes tapes molt casolanes i bueno, un ambient molt agradable. Lo que se está buscando es que la gente, digamos, conozca un poquitín más Horta, vea que hay muchos bares que funcionan, que están haciendo las cosas muy bien y apoyar un poquitín a todo lo que es el comercio. Aquesta ruta gastronòmica s'emmarca dins el Pla d'Acció Comercial de l'Ajuntament, que dona suport a les associacions de botiguers dels barris de la ciutat. Si resulta exitosa, s'estendrà a d'altres barris del districte.